Hola, benvinguts a Planeta Canalla. Hi ha un moment a la vida de qualsevol persona que és absolutament terrible. És aquell moment en el que ve un nen o una nena i et diu amb aquella cara d'innocència: senyor, senyor, té hora? Aquell moment saps que a partir d'aquell instant concret potser ja no ets jove, sinó que acabes sent o comences a ser una persona gran. Clar, tu no te n'adones tant com se n'adona la personeta que tens al davant i que t'està preguntant amb aquella santa innocència l'hora. Doncs de ser grans o no ser grans, o a partir de quin moment ser grans o no som grans, és del que parlarem, entre d'altres coses, en el nostre Planeta Canalla. I ho farem amb els nostres mini, però grans, convidats que tenim aquí avui, que saludem ara mateix. Com esteu? Molt bé. Molt bé, esteu bé tots? Sí, sí. Molt bé, doncs escolteu, abans de presentar-vos, us haig d'introduir el tema de l'actualitat, fer-se gran o no fer-se gran. I aquest espai dins del nostre Planeta Canalla li diem Planeta al dia. Bé, doncs ara sabrem si els nostres convidats se senten grans o petits o a mig camí, ara veurem. Marc, què tal? Com estàs? Molt bé. Molt bé, tens 10 anys? Sí. Els has acabat de fer o no? Els he acabat de fer. Sí? Per tant, ja consideraríem que ets gran o no ets gran? Mig, anant cap a gran. Anant cap a gran, molt bé. Vens de l'escola El Turó, de Bigues i Riells? Sí. Així com la resta dels teus amics i companys que estan avui, com per exemple la Mireia. Què tal, Mireia? Bé. Bé? També tens 10 anys? Sí. Ets més gran o més petita que el Marc? Això ho teniu controlat, no, a la classe? Sabeu que en quin mes? Tu de quin mes ets? Del 10 de març. Del 10 de març? Ui, doncs fa relativament poc, no?, que has fet els 10 anys. Sí. Tu ets gran o petita? Com et consideres, tu? No sé, mig-mig. Mig-mig? Bueno, doncs ens quedem amb el mig-mig. I al costat de la Mireia hi ha la Mireia. No m'he equivocat, oi que no? No. Sinó que també et dius Mireia, tu tens 9 anys. Sí. Val? Però aneu a la mateixa escola? Aneu a la mateixa classe? No. No, aneu a classes diferents, però a la mateixa escola. Sí. Aleshores, què? Ets més petita? Ets més gran? O com ho veus, això? Jo tinc un germà petit, però em considero una miqueta més gran que ell, però no em considero més gran que els meus pares. Això té una lògica aplastant. Ja ho anirem desenvolupant en el tema. Molt bé, Mireia. I amb més, la més allunyada de mi, que no per això la més interessant o la menys interessant, és la Nayara. Què tal, Nayara? Com estàs? Bé. També tens 10 anys? Sí, també ets de la mateixa escola? Sí. I tu ets dels 10 anys grans o dels 10 anys petits? Mig-mig. Mig-mig, que us heu posat d'acord abans d'entrar? Direm mig-mig quan ens pregunti. No. Bueno, el tema és que tenim sobre la taula està molt clar. És els adults o fer-se gran. Vosaltres, perquè ho parlàvem abans de començar el programa, ja teníeu algunes idees sobre la taula. A partir de quina edat penseu que ja ens podem considerar persones grans? Jo crec que a partir dels 18. Per què? Doncs... perquè ja no cal que estiguis més amb els teus pares, perquè ja et pots comprar més coses i és com si ja tingués... Bueno, i ja tens el carnet, i ja pots anar a més llocs. Quan dius el carnet, a què et refereixes? A quin carnet? Bueno, el carnet d'identitat. Però el carnet d'identitat ja el pots tenir des de que neixes? De poder-lo tenir? No teniu carnet d'identitat cap de vosaltres? Pregunto, eh? No ho sé. No sabeu si teniu carnet d'identitat? Per favor! I si aneu a la discoteca us demanaran el carnet... Ah, no, que sou encara... Per això encara sou petits. Però el carnet d'identitat el podeu tenir des de petits, des de que naixeu. Amb 18 anys el que sí que pots tenir, i que abans no pots tenir, és el carnet de conduir. Ah, no és això. Però abans t'has d'examinar, clar. Has de fer unes pràctiques i examinar-te i intentar no xocar amb ningú i aquestes coses perquè et donin el carnet. Per tant, tu diries que als 18 anys. A veure, les Mireies, què diuen les Mireies? Les noies, als 12 o 14 anys, i els nois als 20 anys. Per què diferència d'edat entre les noies i els nois? O sigui, els nois es fan grans més tard, vols dir? Sí. Que les noies. A veure, explica'm això. Perquè poden ser nens més temps, i en canvi les noies, com tenen que desenvolupar més coses, ho fan abans. Val. O sigui, m'estàs dient, bàsicament, suposo que m'ho dius així perquè no em sàpiga greu, que les noies se'ls fan intel·ligents més abans que els nois, és això? I que els nois, bueno, poden permetre's el luxe de ser nens durant més temps, perquè...
Viva la vida! Una mica això, o sí. Ho estic entenent? Sí, més o menys això. Bueno, sí, que igual jo encara no he entrat ni a l'edat adulta amb aquesta teoria, però bueno, ja en parlarem després d'això. I tu, Mireia, què dius? Que als 18. Als 18 també? Sí. Per quina raó? Per temes legals de carnets o per...? Perquè als 18 és quan ja pots tenir cotxe i ja pots anar a altres llocs sense que t'hagin d'acompanyar la teva família i ja pots fer més coses tu sol. Però amb 17 també pots anar a algun lloc en tren, per exemple. Però amb 18 és quan et compres un cotxe o et regalen un cotxe i et pots treure el carnet de conduir. Amb 18 et regalen un cotxe? Sí. Ah, això deu ser el teu poble, perquè jo vaig fer 18 i a mi no em van regalar cap cotxe. Què està passant? Papa, mama, on està el meu cotxe? Per favor. Bé, és una altra idea que... Aquesta me l'apunto perquè és interessant. Ja la discutiré després a casa meva. Nayara, a quina edat? Als 18 anys. També als 18? Per quina raó? També per aquest tema de conduir o per alguna...? També. O sigui que vosaltres teniu molt clar aleshores que esteu a la franja, us queden encara com a mínim 8 anys, no?, per fer-vos grans. Sí. I vosaltres què consideraríeu? Ja us faig aquí una pregunta una mica complicada. A mi, jo què sóc? Un senyor gran? Un senyor jove? No sóc ni un senyor? Va, mulleu-vos. Un senyor jove? Un senyor jove? Sí. No m'ho pregunteu, jo us estic dient. Vosaltres que quan veieu una persona com jo, per exemple, dic perquè no hi ha ningú més aquí, quan veieu una persona com jo, què veieu? Un senyor gran o un senyor molt gran o un senyor jove o un jove o un adolescent o un preadolescent o... Un senyor jove. Un senyor jove? Sí, un senyor jove. Sí? Esteu d'acord en que em catalogueu com un senyor jove? Sí. Bé, recordeu-vos que us convida alguna cosa després quan acabi el programa per haver introduït la paraula jove dins de la meva definició. I a vosaltres què us agrada més? Clar, ara esteu a la franja mig-mig, eh? Ho hem deixat així, eh? Franja mig-mig de ser adult o ser petit. Què us agrada més? Estar com esteu ara? O esteu ja desitjant arribar als 18 anys i que us regalin el cotxe? Us ho hagueu de comprar, eh? No us vull trencar les il·lusions. I us traieu el carnet i podeu anar a fer coses i... Què és el que... On creieu que us trobareu millor? On creieu que esteu millor? A mi m'agradaria ser més gran. Primer, per poder-me comprar un cotxe. També perquè m'agradaria anar a una escola de conduir. I segon... Neta. Clar, bueno, primer aniries a l'escola de conduir, en tot cas, no? I després te compraries el cotxe o faries al revés? Perquè clar, si et compres el cotxe encara has anat a l'escola de conduir, el tindràs allà aturat al carrer, que no el podràs agafar, no? Val, doncs tu t'agradaria ser més gran. I vosaltres què? A mi les dues coses. De petita perquè pots estar més rato amb els teus pares i pots tenir més capritxos. I de gran perquè ja pots tenir el cotxe de conduir. Val, veig que el tema de ser grans va directament encarat al cotxe, eh? Teniu com entre cella i cella, eh? Tu també? Estàs d'acord amb sí. això? També estàs esperant tenir 18 per tenir cotxe o...? A mi m'és igual, però prefereixo una mica ser petita perquè... Quan ets petit pots fer més coses, estàs més temps amb els pares i et pots divertir més que quan ets gran, perquè quan ets gran tens una feina i estàs més hores en allà. I tu, Nayara? Les dues coses. No, però les dues coses no les podem tenir. Sí. Oh, com que sí? Si tens 18 ja no pots tenir 10, no? Aleshores què? On ens quedaríem? De petita. De petita. Penseu una cosa, amb això jo tanco, faig una reflexió, eh? Pels que esteu molt il·lusionats per fer 18 anys. Jo ho he explicat una miqueta a la Mireia. Quan teniu 18 anys sí que podeu arribar a tenir un cotxe. Però clar, per tenir diners, per tenir un cotxe, s'ha de treballar, no? I quan es treballa, doncs es tenen uns horaris, ja no es poden fer segons quines coses, s'ha de treballar també a casa... No penseu que és tan maco com sembla. Té les seves coses bones i les seves coses dolentes. En tot cas, escolteu, teniu temps per anar... per anar estalviant. Comenceu estalviant ara, eh? Que feu una guardiola i aneu posant els euros... És el que jo estic fent. Pel cotxe. No? D'aquí, si ara teniu 10 fins als 18... Pel cotxe, pels jocs... Ui, moltes coses per tan poca guardiola, em sembla. Bé, nois, m'ha quedat una miqueta clar. Com a mínim us agraeixo molt que em considereu una persona gran però jove. I jo us pregunto sobre una persona que era molt gran... Bueno, era molt gran quan va morir, però a més era molt gran com a personatge, com a pintor. Us sona l'Antoni Tàpies? Una mica sí. Antoni Tàpies va ser un gran pintor i escultor català que va morir no fa gaire, però que va deixar darrere seu una obra, però
absolutament brutal. I una de les seves obres està a Granollers, en un museu que us convido a visitar amb aquestes visites que fem a altres companys com vosaltres, que fan visites a llocs interessants de la nostra comarca. En aquest cas, doncs, són alumnes de l'Escola Salvador Llobet de Granollers que van a visitar, entre altres coses, una obra magnífica d'Antoni Tàpies. Ho voleu veure? Bueno. Sí? Ho veiem i de seguida ho comentem. Anem al Planeta al carrer. L'activitat d'avui és Viure l'Art, uns tallers d'arts plàstiques que es fan per diferents escoles de la comarca des de fa 15 anys. Els alumnes de tercer de primària de l'Escola Salvador Llobet de Granollers visiten el Museu Municipal de la ciutat per fer un taller sobre Antoni Tàpies. Estem al Museu de Granollers i heu vingut moltes vegades. Veniu cada curs amb l'escola, sí? Veniu al dematí, que està tancat el museu, veniu a fer activitats. Sabeu, però, que la tarda està obert i que podeu entrar de visita. En aquesta sala hi ha obres de diferents artistes i hi ha coses que ens expliquen la història de Granollers i ens pararem al voltant d'una obra de l'Antoni Tàpies perquè és l'activitat que venim a fer. A veure, és una proposta de diverses activitats, de diversos tallers, sempre relacionats amb un artista que hi ha fons a Granollers, en el museu o a l'Ajuntament, i llavors s'ofereix a les escoles a partir de l'Associació Cultural, que ofereix un bloc d'activitats de música, de teatre i de museu. Les escoles s'apunten, cada autor el tenim destinat a unes edats, de P5 a 6è de primària, i les activitats consten d'això, observem l'obra, parlem una mica de l'autor i fem un treball inspirat en les característiques de l'autor. Doncs mira, avui hem vingut a treballar, en aquest cas una obra d'en Tàpies, no? Vull dir, conèixer l'autor, que ens expliquessin, doncs, com era ell com a persona, els seus treballs, què feien, i aleshores ells que poguessin també doncs, fer a la seva manera una obra semblant a la del Tàpies. Jo, per exemple, em dic Sílvia, val? I hauria de fer una S. La S la puc fer així, però clar, això no se m'aguanta. És una idea, eh? Si li cargolo aquí filferro i després agafo i li cargolo així, una idea, perquè hagi de fer alguna lletra d'aquelles complicades. Veus? Després m'agafa la forma que jo vull. Veus, el pots cargolar. En tallem un tros que ens anirà més bé per fer-ho servir. A poder venir aquí al museu, sortir de l'escola, que allà, doncs, vulgues o no, encara que ho expliquis, doncs, ho veuen en llibres o ho veuen en fotos, però aquí, doncs, que també amb especialistes que ho puguin explicar bé i que puguin anar al lloc del museu on hi ha les seves obres, en realitat, poder veure baix que hem vist aquella tan guapa d'ell, no? Doncs poder-ho veure a la realitat, doncs, clar, ja està en un ambient ja de museu, doncs el treball és molt diferent, no? Això ho he fet amb cartró, vale? I després li he posat paper, he posat dos cartrons, els he enganxat, amb cartró pel mig, paper de diari per darrere i per davant. I per aquí, per la A, cartró pel mig i paper de vàter. He posat això, cartró, he posat això, com això, i he fet així, i després m'ha ajudat i he fet això. Els objectius és que entren al museu per començar, més els oferim que les tardes està obert, i després conèixer l'autor a partir de la pròpia experimentació, que és el que els nens estan més, en manipular i en treballar i en expressar. Llavors reconeixen les obres a través del que han fet. Ens hi hem trobat perquè després, per exemple, si van a l'alcaldia, reconeixen les obres de Comella, reconeixen l'obra del Miró, a partir de la pròpia experiència reconeixen les obres. Moltes felicitats pels treballs que heu fet. Són vostres. Ara els agafarem i ens els emportarem a l'escola. Podem veure les lletres que hem fet amb els materials que us hem proposat.
veiem també els materials que hem fet servir, els colors que hem fet servir. Bé, doncs teníem aquesta experiència d'aquest grup d'alumnes, doncs, no només admirant a l'Antoni Tàpies, sinó emulant el seu treball, també fent les seves inicials en material reciclat. Vosaltres us agradaria anar a un museu així per poder treballar també en material i poder fer la vostra inicial, per exemple, o el que volguéssiu, que us deixessin fer art? A mi sí. Sí? Sou aficionats a pintar o fer escultura o alguna cosa així? O... Sí. Què feu? Què feu? Va, expliqueu-me què feu. Però a classe, a casa, pinteu? Jo a casa faig escultures, còmics, i ho porto allà a classe per ensenyar-ho. Ah, sí? Tenim un artista en potència. Escolta, molt bé. I vosaltres? A mi em van donar un quadre que tenia un peix i també pintura i un pinzell. I ho vaig pintar tot. I després què feu? Ho pengeu a casa o li regaleu a algú? O com ho feu, això? De moment ho tinc guardat. Molt bé. Escolteu, per així quan siguis famosa, el pots vendre i així ja tens l'entrada pel cotxe. Tu fes-me cas a mi, eh? Tu de moment tinc-ho guardat en allà. I vosaltres què feu? O si és que feu, perquè dius, no, a mi no m'agrada pintar. Jo ho faig a casa tot. A vegades agafo el rotllo de cuina, que ja s'ha gastat i queda el cartró, o el paper de vàter també, el que queda, doncs ho agafo i faig algunes coses. Ho retallo, ho faig alguna cosa. No, això és molt semblant al que, feia sí. Antoni Tàpies, que bueno, un dels materials amb el que es treballava amb aquesta pràctica era amb paper del vàter, que era un paper que, bueno, desenrotllat. Nosaltres ens imaginem per què serveix el paper de vàter, no ho direm aquí perquè estem a la tele, això no es pot dir, però tothom ho sap per què serveix el paper de vàter, però també es pot fer servir, doncs, per utilitzar-lo per temes artístics, perquè no, seria una bona idea. I tu, quins treballs fas? I jo ho faig a casa. I començo a pintar amb pinzells. Uh-huh. I pinteu amb pinzells, però pinteu amb aquarel·les, amb tèmperes, amb rotuladors... Amb aquarel·les i rotuladors. És que això va molt a la moda, eh? Jo quan tenia la vostra edat es va posar a la moda la tèmpera. I anàvem pintant amb tèmperes. Sí? Era com una pintura, una mica... Bueno, encara hi ha, eh? No és que s'hagi desaparegut. Però és una pintura que així com les aquarel·les són més líquides, són més amb aigua i les tèmperes són més gruixudes, diguem. Pots més resistents. Més resistents, bé, tenen una altra textura. I estava de moda la tèmpera. Ara, això sí, quan acabaves de pintar, havies d'agafar la samarreta o el que portessis, els pantalons, la persona pròpia i posar-la tota a la rentadora perquè allò era un desastre. Vosaltres també feu desastres o no feu desastres quan pinteu? Jo, a vegades. Ah, reconeixeu, perquè hi ha unes cares així com dient és que estic a la tele i no sé si dir que sí, però sí, no? Una mica de desastre. Clar, és que l'art té això, o sigui, no ens poden demanar ser artistes i ser nens i polits a la vegada, perquè si no serien matemàtics, no? No artistes, per exemple, tot el respecte i el carinyo pels matemàtics. Bé, nois, doncs deixem Antoni Tàpies, ja sabeu que teniu a Granollers aquesta gran obra i que a més a Barcelona també té el seu propi museu. Antoni Tàpies es va cuidar de tenir un gran museu amb tota la seva obra exposada, que si voleu per fer una excursió i anar agafant idees per després poder fer les coses vostres a casa, doncs ja sabeu que també podeu anar-hi. Però aquí al Vallès també tenim un Tàpies, a més ben gran i ben lluent com el que hem vist en aquest reportatge. Anem amb una part que jo sé que us agrada molt, que és la part del joc de preguntes i de respostes, que nosaltres aquí li anomenem Planeta Saber. Bé, doncs a Planeta Saber sabeu que el que fem és un joc de preguntes i respostes on no hi ha premi. El premi és participar, jugar, passar-ho bé, encertar-la o no encertar-la. I fem preguntes o bé sobre la nostra comarca, sobre el Vallès Oriental, o bé sobre Catalunya, per conèixer una miqueta més coses que passen molt a prop de casa nostra i que tenim molt a prop de casa nostra. I tinc una pregunta per cadascun de vosaltres. Us sembla bé? Sí. Per on voleu que comenci? Va, us deixo escollir. Per aquí o per allà? Comencem pel Marc o per la Nayara? Va. Pel Marc. Pel Marc? Sí, però està tocat, Marc. Les senyoretes tenen preferència. Marc, pregunta per tu. T'ensenyarem una imatge, però després que m'encertis o no la pregunta. A quina comarca trobem la zona volcànica més important de Catalunya? Tu saps que hi havia volcans a Catalunya? Sí. Que hi ha volcans, no? Que hi havia volcans a Catalunya.
Doncs a quina comarca es troben? A la Garrotxa o a la Selva? A la Garrotxa o a la Selva? Mira, quina foto del volcà més maca. Aquest és un volcà que tenim a Catalunya. Ui, ui, hi ha una a la Mireia que diu jo, però no, és que és la pregunta és pel Marc. No et xivis ara, eh? Marc, a la Garrotxa o a la Selva? A la Selva. A la Selva? Estàs segur? Pues no, no està a la Selva. És la comarca de la Garrotxa. Capital de la Garrotxa, Olot. I allà hi ha un parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa que té, atenció, 40 cons volcànics. O sigui, en algun moment de la història, fa molts i molts i molts anys, allà hi havia molts volcans en actiu, sí? Doncs que havien fet erupcions. De fet, entre fa 5.000 i 700.000 anys. O sigui, em sembla que cap de nosaltres havíem nascut encara, que no. Quan la zona volcànica de la Garrotxa estava en actiu, i és una altra excursió que us recomano, perquè tampoc està tan lluny d'aquí, eh? Fa, res, almenys un doble tant cotxe. Jo he anat. Doncs no és a la Selva, tio. És a la Garrotxa, que ho sàpigues, eh? He anat a Olot. A Olot, doncs Olot és la capital de la Garrotxa, veus? Jo tinc un càmping i ja he visitat tres volcans. El Cruscà, Santa Margarida i Montsacopa. Doncs aquests són volcans de la zona volcànica de la Garrotxa. Si per això quan has vist la foto has dit, ho conec. Vale, ara ho entenem tot. Molt bé, doncs ara a veure si tens tanta sort amb aquesta pregunta que et toquen a tu, perquè, Mireia, aquesta és la teva qüestió. Quin és l'únic riu, et pregunto, que neix a Catalunya i no desemboca al Mediterrani? Normalment pensem que els rius que tenim a Catalunya doncs van fluint, no?, cap avall i moren al Mediterrani. Però hi ha un que neix a Catalunya i fa mitja volta. Ostres, mitja volta, cap amunt. Ja t'estic donant pistes, cap amunt. I se'n va cap a un altre puesto. Quin és el riu que no desemboca al Mediterrani, tot i que neix a Catalunya? A més, només n'hi ha un. Ja et dono dues opcions. Espera, el Segre o el Garona? Quin dels dos? El Garona. El Garona? Sí? Correcte! El Garona, efectivament. El Garona neix a la Vall d'Aran, però se'n va cap a França. En comptes de venir cap avall, se'n va cap a França. Tenim una fotografia, a més, del riu Garona, que passa per la ciutat de Tolosa, una ciutat maquíssima, i acaba morint a prop de Bordeus, que és una altra ciutat maquíssima del sud de França. O sigui, és curiós com el Segre, que també neix al Pirineu, baixa cap a Lleida i acaba doncs, morint al Mediterrani, i en canvi el Garona va cap a dalt i mor a França. Molt bé, doncs pregunta correcta, o resposta correcta. La pregunta era correctíssima, però la resposta sí, encara més correcta. Bé, com vas d'esports? Bueno. Bé, és una pregunta d'esports, però una pregunta d'esports que està molt relacionada amb la nostra comarca. Per tant, és possible que la pregunta puguis contestar-la perfectament. La pregunta diu així. El circuit de Catalunya, saps? El circuit de Catalunya, sí, que el tenim present, allà a Montmeló, sí, té una forma molt característica. No? El circuit tu el mires dibuixat i té una forma molt característica. Sabries dir a què s'assembla? I et dono dues opcions. A un croissant o a una bota? Quina forma diries que té? De croissant o de bota? Aquí tenim una foto, però te la podem ensenyar després, perquè si ens ensenyem la foto ara, clar, és molt clara, estem donant la resposta. De bota? De bota? Sí? No, té forma de croissant. Mira, ara t'ensenyem la foto i ho podràs veure, veus? Això no és un croissant, és el circuit de Catalunya. Veieu les dues valles, per un costat la part vermella, la part blava, i la part central del croissant. Això és vist des de l'aire. Doncs aquesta forma té el circuit de Catalunya, que està a Montmeló, a la nostra comarca. No passa res. Que no hi hagi llàgrimes, per favor, que no passa res. Això és un joc. Bé, l'última pregunta per la Nayara. Com vas de postres catalans? Bé. Bé, no? Em menges, no? Cada dia, a l'hora del postre, doncs postre català. Et faré una pregunta també senzilleta, amb una imatge que t'ajudarà a poder-la contestar. Quin nom rep també la tradicional crema catalana? Que tots sabem el que és una crema catalana. Sí, sí. Doncs té un altre nom. La crema catalana també té un altre nom. Que podria ser o la crema de Sant Josep o la crema trencada. Crema de Sant Josep o la crema trencada. De Sant Josep. De Sant Josep? Mira quina foto més maca. Quina gana, tu, aquesta hora. De Sant Josep? Sí? Segura? Pues
Sí, efectivament, molt bé. Es diu crema de Sant Josep, també. Sabeu per què? Perquè aquest postre era originari, tradicional, del dia de Sant Josep. És a dir, es feia tradicionalment, igual que el dia de la mona doncs, es fa la mona de Pasqua, doncs el dia de Sant Josep, era el 19 de març, que és el 19 de març, es feia aquesta crema de Sant Josep. El que passa és que estava tan bona que algú molt llest va dir per què l'hem de menjar només un dia quan la podem menjar tot l'any? Aleshores van agafar la crema de Sant Josep, li van dir crema catalana, i ara pots anar a qualsevol restaurant, o pots comprar-la a qualsevol lloc, o pots fer-la a casa quan vulguis, i menjar-la tan de gust. Per tant, la resposta de la crema de Sant Josep és correcta, i amb aquesta última resposta, pràcticament, hem de dir adeu en aquest programa. Us ho heu passat bé? Sí. Tornareu? Sí. Sí, no? Jo sembla que sí que tornarem. Penseu una cosa, quan torneu, sereu una mica més grans. Cara, haureu crescut, per tant estareu encara més a prop dels 18, del carnet, del cotxe, d'anar d'excursió i aquestes coses que volíeu fer. Mentrestant, no ens queda més que dir adéu a la gent i dir que demà tornem amb més Planeta Canalla aquí a les televisions del Vallès Oriental. Per tant, diem adéu, sí? Sí. Vinga, adéu-siau a tothom, ens veiem demà. Passi-ho bé.